té l'edifici completament abandonat i creix una vegetació desenfrenada amb una proliferació incontrolada de colònies de gats. Això crea una situació desfavorida i contrària a la salut pública. L'edifici es troba situat en un dels punts d'entrada de la ciutat, a tocar de la plaça de Tabarquera, del Tecnocampus, al costat dels Mossos d'Esquadra, de l'edifici de vida i d'instal·lacions esportives importants de la ciutat. És justament per aquesta situació estratègica que l'edifici hauria d'esdevenir una imatge de la ciutat, mentre que la realitat és que a causa del seu estat ofereix una imatge completament decadent de deixadesa i abandonament. Un edifici d'una superfície important en metres quadrats per planta que des que la divisió comercial a Catalunya de Bankia es va traslladar a Barcelona ha quedat completament en desús. I donades totes les seves possibilitats, situació, amplitud, instal·lacions, podria ser peça important per a la nostra ciutat, que té moltes mancances d'espais d'aquest tipus, que podrien ser aprofitats per la ciutadania per moltes activitats. Una ciutat que amb la desaparició de Caixa Laietana ha perdut completament la seva obra social, ja que la nova propietària no ha tingut en compte fins al moment aquesta premissa. I a part d'un compromís moral amb la ciutadania de Mataró que caldria esmenar d'alguna manera, recordem el cas de les obligacions permanents o les seccions, seria molt aconsellable que Bankia pogués repensar-se a col·laborar amb la ciutat, pel passat de l'antiga Caixa Laietana i pel futur. Atès que l'entitat disposa encara d'una àmplia xarxa d'oficines no només a Mataró, sinó també a tot el Maresme. Són poques les entitats financeres a nivell nacional després de la integració bancària, però totes elles disposen de magnífiques infraestructures amb un ús marcadament social o un benefici ciutadà. Per què no Mataró amb els antecedents exposats? Més encara tenint en compte que parlem d'una entitat rescabalada amb una quantitat de diner públic extraordinària. És per això que el grup municipal de Convergència proposa al ple el següent: que el govern municipal realitzi les accions necessàries i si ara ens esperem que diu l'alcalde, si n'ha fet alguna, que ens ho expliqui i ens posi el dia a la resta dels municipals davant els responsables de Bankia per tal de trobar una solució i un ús adequat a un magnífic espai situat en un punt neuràlgic de la ciutat que podria passar per un ús educatiu, d'innovació i noves tecnologies complementàries del Tecnocampus. Així evitaria també la degradació continuada i progressiva d'un edifici que hauria de ser imatge de la ciutat, però que els responsables actuals de Bankia tenen completament abandonat sense fer res per evitar-ho. No obstant, el ple de ciutat. Gràcies.